soc Marina Pinto Carbó, soc infermera, màster en Salut Pública i Gestió Sanitària, estic a punt d'acabar la meva tesi doctoral i actualment treballo en l'àrea de càncer i salut pública de Fisabio, així en València. Jo treballo en l'àrea de càncer i salut pública de Fisabio. En aquesta àrea d'investigació tenim 3 línies d'investigació. La primera és investigar els determinants del càncer, és a dir, observar, analitzar quins són els factors de risc i protectors del càncer. La segona línia d'investigació és avaluar l'impacte que tenen els programes de prevenció i control del càncer. I la tercera línia d'investigació és l'equitat en càncer, és a dir, avaluem si existeixen desigualtats socials i de gènere en l'adquisició de factors de risc o protectors del càncer o inclús en l'accés a serveis de prevenció del càncer i en resultats de salut. El meu treball actual en l'àrea es centra en la primera línia d'investigació, que són els determinants en càncer. Vaig començar en aquesta àrea d'investigació realitzant la meva tesi doctoral, que es titula Anàlisis de la relació entre el sedentarisme i el càncer de mama des d'una perspectiva d'equitat social i de gènere. Quin és l'objectiu de la meva tesi? Avaluar si existeix una relació entre ser sedentària i tindre un major risc de càncer de mama, però a més incloent la perspectiva d'equitat social i de gènere, és a dir, observem si hi ha factors socials, com per exemple el nivell educatiu, que t'influïsca per a ser o no sedentària, i si hi ha factors de gènere, com per exemple tindre càrrega de menors, que puga influir també en aquest sedentarisme. I tot això ho observem, ho analitzem per a observar la relació entre sedentarisme i càncer de mama. Entre els principals resultats de la meva tesi doctoral està en primer lloc que hem observat que les dones en una posició social baixa tenen un major risc de ser inactives físicament. Per altre costat, també hem observat que les dones que tenen càrrega de menors, és a dir, que tenen menors al seu càrrec, tenen un menor risc, tenen menor probabilitat de ser sedentàries, són menys sedentàries. Entre els altres projectes en els que jo participo en l'àrea de càncer i salut pública també estan enquadrats dins d'aquesta primera línia d'investigació, l'anàlisi dels determinants del càncer. Entre ells està el projecte Bumper, que és un projecte financiat per la Comissió Europea de duració de 2 anys i té l'objectiu d'elaborar una aplicació mòbil per a previndre el càncer mitjançant la disseminació del Codi Europeu contra el Càncer. En aquest projecte Bumper, nosaltres, l'àrea, liderem un paquet de treball que es diu Alfabetització en Salut dels usuaris finals de l'aplicació. És a dir, ens hem d'assegurar, el nostre objectiu en aquest projecte és assegurar-nos que l'aplicació mòbil que es llança tingui en compte els diferents grups poblacionals, tingui en compte que no tot el món té el mateix nivell socioeconòmic, no tot el món té el mateix gènere. Per tant, l'aplicació mòbil ha de tindre en compte la heterogeneïtat que hi ha dins de la pròpia societat. Un altre projecte en el qual estic participant i l'àrea d'investigació de càncer i salut pública participa és el projecte Meliora, que és un altre projecte financiat per la Unió Europea, en aquest cas de duració de 4 anys, i l'objectiu és empoderar a les dones per a que tinguen i mantinguen un estil de vida saludable mitjançant ferramentes digitals i utilitzant la intel·ligència artificial, amb quin últim objectiu? Reduir el risc de càncer de mama.